Per IDOSCAT, tenir un laboratori en òrbita d'aquestes característiques suposa una gran fita. Què vull dir amb una gran fita? Vull dir que nosaltres apostem clarament per lo que és la sobirania tecnològica, però per tenir sobirania tecnològica necessita sobirania en coneixement. Per tant, aquest laboratori ens permetrà experimentar amb xarxes de comunicacions avançades 6G no terrestres, validar diferents formats de comunicació i realment desenvolupar noves tecnologies que permetin donar serveis avançats en el que és l'integració de les xarxes no terrestres amb les xarxes terrestres. A Catalunya ho tenim clar en aquest sentit. Necessitem avançar, dibuixar com han de ser les comunicacions del futur immediat, combinant les capacitats de les xarxes terrestres amb les xarxes no terrestres a l'espai, i aquesta combinació el que ens permetrà és que la tecnologia 6G, que combina amb dues xarxes, tingui un poder transformador i amb impacte per la societat en casos diversos, des de la telemedicina fins a la capacitat de poder diversificar les nostres comunicacions en situacions d'emergència.